S2, classe 2. També. Hem fet... Hem passat una mica a Kicks. Hem conegut aquest gran amic. Farem futbol de Kicks de 8 temps, de 6 temps, agafem d'esquena. Us ho fem d'esquena, però vosaltres practiqueu a casa. Això, d'acord? Comencem amb un rockstep, igual, followers amb la dreta, líders amb l'esquerra. Rockstep, kick, kick and kick, terra, rockstep, kick. Aquest és de 8 temps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 5, 7. I llavors també teníem el de 6 temps per tots els passos de 6. Rockstep, kick, terra, rockstep, kick, terra, rockstep, kick, terra. Aquí dèiem potser de fer-los una miqueta més de costat perquè quan... Fem el send-out i tot això, no xoquem. Per això un pelet més oberts, però vaja. Bé. No massa. No massa, tampoc. I llavors hem fet el send-out que tinc. Exacte. I les voltes de followers. Des d'aquí, on hi havia un pas de groove, ara hi ha un kick. Send-out. Rockstep, kick, terra. Sí? Fem des d'aquí, perquè veieu el follower. Rockstep, kick, terra. Llavors faríem el take-in. Això és. Rockstep, kick, terra. Aquí dèiem en el take-in que a l'últim kick que abans hem dit fem-lo obert, aquest el farem recte, perquè si no li donem una patada. Exacte. I les followers intentarem fer el kick endavant. Rockstep, kick, terra, pivot, giro, kick, terra. Si això costa molt, ho podem fer cap en fora. Rockstep, kick, terra, rockstep. Ho fem d'esquena aquest de 6? Rockstep, kick, terra, rockstep, kick, terra, rockstep. I Teníem la volta de follower també. Sí, això és. Des de posició oberta, un cop hem fet el send-out, rockstep, kick, terra. Aquí a nivell de braços ho podíem fer amb mà o sense mà, i a nivell de cames igual, on hi havia un pas hi ha un kick.